pujarem... Quina és la que es puja després, si no me'n recordo? 4 minuts? És un punt rodó, no? No, perquè fa papa. No és amb índia, és amb papa. Ah, vale, vale. La P, la preparació. Vale. Preparació. Podré pujar la I també. Podré pujar-la, si no la pujo és que no cal. El júnior serà el seu anagrama. Amb el J aquí. És aquesta, és la color blava. El júnior. Els de catamarà, hi ha algú per aquí? Sí. Hi ha algú catamarà o no? Catamarà? Sí. Una cada catamarà. Molt bé, perfecte. Si hi ha algú de windsurf, la W de windsurf. Per totes les classes són 5 minuts. No són 6 ni 10, són 5 minuts. Jo aniré pujant la bandera i us aneu acostant. Vigileu de no acostar-vos, si no és la vostra sortida, a la línia de sortida. Sotavent de la lanxa, estarà a darrere. O sigui, entrareu al través, bàsicament. Us fixeu, potser s'està una mica tombat, però aquesta és l'única boia que trobareu. L'arribada serà curteta, La trobareu segur. Que hagin hòsties. Això és els sèniors. Els júniors. Els júniors pujaran la seva bandera, que és amb la J aquí darrere, faran la sortida, faran la senyida, llargo i entraran. Senyida, llargo i entraran. La boia 3 la passeu per baix, boia del recorregut, No vingueu per aquí. Vale? Pels júniors. Si hi ha algú de windsurf, serà igual que el de júnior. Serà una senyida, llargo i entrada. Els windsurf. El windsurf i el júnior és el mateix recorregut. I els catamarans és el mateix recorregut que el petit sènior. És senyida, popa, senyida, llargo i entrada. La intenció és treure primer els sèniors, els patins sèniors, després treure els júniors, els windsurfs i els catamarans. Catamarà últim, en teoria. Sí, perquè com correu el doble, enganxareu uns quants. Patins,